Hola, bon dia a tothom. Està sent un matí intens però molt interessant de diferents ponències d'ajuntaments de la província i les seves iniciatives en diferents àmbits. Ara toca l'àmbit de turisme i tindrem una taula rodona que inicialment havia de comptar amb la participació de la Gerència de Turisme de la Diputació, l'Ajuntament de Sitges i l'Ajuntament de Calella, però per les circumstàncies meteorològiques del dia d'avui, Sitges es connectarà remotament perquè no s'han pogut desplaçar fins aquí. Esperem que tot funcioni correctament, així que dono pas als ponents que sí que estan presents el dia d'avui. En primer lloc tindrem l'Albert Martín, cap de la Unitat d'Infraestructures Turístiques de la Gerència de Serveis de Turisme de la Diputació, que presentarà el projecte de Vies Blaves. I per part de l'Ajuntament de Calella tenim en Ferran Muñoz, cap de l'àrea de turisme i Smart City de l'Ajuntament de Calella, i el David Fabregat, gerent de Gest Aigua, que ens explicaran el sistema d'intel·ligència turística amb el cas d'ús d'optimització de la gestió hídrica. I finalment comptarem de manera virtual amb la intervenció de Marc Carrasco, del Departament de Turisme de Sitges, que ens explicarà el seu model intel·ligent obert, escalable i viu. I sense més preàmbuls, els deixo pas als ponents. Moltes gràcies. Puc passar, Sí. Què, començo jo? Comences tu, Sí. després vaig jo I després vaig jo. i després David. Per passar és el next. Vale. Hola, bon dia. Jo soc l'Albert Martín, de l'Oficina Tècnica de Turisme de la Diputació de Barcelona, i us vinc a explicar una mica la construcció del visor d'atractius turístics en el marc del PSTD de les Vies Blaves. Per ficar-nos en situació, des de Turisme de Diputació es fomenta el turisme sostenible, el turisme actiu i la desestacionalització. Llavors, en aquest marc i en aquestes idees, el 2015 va néixer el projecte Vies Blaves com una infraestructura per dotar a l'interior de la demarcació d'un producte al voltant de Geres dels tres rius més principals, que són el Llobregat, el Cardener i la Noia, en aproximadament 300 quilòmetres de recorregut, dels quals no s'actua a tots perquè hi ha molts que ja existeixen, però en una gran part sí que hi ha actuacions de recuperació de patrimoni, de construcció de nous vials, construcció de ponts i passeres i sobretot fomentar un turisme sostenible i desestacionalitzat en tota aquesta àrea. Aquest projecte abarca 6 comarques, des del Berguedà fins al Baix Llobregat. El projecte en si la fase del Llobregat acabarà en Martorell, perquè de Martorell a la desembocadura del Llobregat ja està construït per l'AMB des de fa molts anys i ja està en funcionament. I 59 municipis de totes aquestes comarques, cadascuna... Perdó. Llavors, l'any 2021, en el marc dels PSTDs, dels Plans de Sostenibilitat Turística en Destinació, des de la Gerència de Turisme, es va demanar un ajut d'aproximadament 4,5 milions d'euros per iniciar les primeres feines de construcció de la Via Blava. El que es va començar és amb el tram de la Noia. Llavors, el primer tram que ja està en funcionament, tot i que no està inaugurat pròpiament, s'inaugura dimarts vinent, em sembla, és des de Jorba fins a la Pobla de Claramunt, són 19 quilòmetres de camí ciclable i caminable. Està pensat per no fer amb mitjans motoritzats, només a través de, això que us dic, caminant o amb bici. I, com veieu, té una inversió de 4,5 milions procedents dels plans de sostenibilitat turística. Hi ha una part que també, a part d'aquests 4,5 milions, s'ha inclòs directament per part de la Diputació. En tot aquest projecte, una de les parts importants era donar visibilitat a lo que seria la Via Blava. Llavors, per aquesta raó, el que es va fer és construir, és a dir, es va destinar part del pressupost a la construcció d'un visor que ja tenim integrat, que està en funcionament dintre de la pàgina de les Vies Blaves i de la pàgina de Barcelona és molt més, que és la marca que engloba tota la demarcació de Barcelona, i que en la primera fase, que és la que està ara oberta, tan sols ens explica la part de la Via Blava ja construïda. Quina era la idea? La idea d'aquest visor era, a través d'un web responsive, és a dir, crear un visor que no necessités una app associada, sinó que directament
poguéssim utilitzar des del propi mòbil, per tant, s'adapta a les diferents pantalles, que fos utilitzat per tothom, vull dir, fos una cosa senzilla i accessible a tot tipus d'usuaris, que s'incrusti en la nostra pàgina web, en la pàgina web de Barcelona és molt més, ja hi és, vull dir, des de la mateixa pàgina trobem el visor i després hi podem entrar i fer-lo més gran. Llavors, aquest visor com s'ha desenvolupat? S'ha desenvolupat a través de l'aplicació Experience Builder d'Esri. Aquesta aplicació és la part, diguéssim, més senzilla, entre cometes, del desenvolupament dels visors. Bàsicament és un gran toolbox, és a dir, una gran caixa d'eines que ens permet anar ficant aquelles necessitats que realment ens interessa. Això ho ha fet Esri i ens ho ha allotjat en la plataforma de l'Argis Enterprise de la pròpia Diputació. És a dir, totes les dades i tot el visor està en la pàgina de la Diputació. Com veieu, això és una imatge real de com és el visor a dia d'avui. Ens permet fer bastantes coses, tenim eines de desplaçament dintre del mapa, típic que tothom sap utilitzar, per exemple, com a Google. Vull dir, pots fer-lo més gran, més petit, situar-te, geoposicionar-te. Tenim informació de la ruta, és a dir, ens obre un desplegable amb perfils, amb la descripció, amb les característiques principals d'aquest tram. També tenim una part d'identificació d'elements patrimonials que ens trobem al llarg del recorregut, a part patrimonials o naturals, hi ha molins, hi ha margues, hi ha zones de bosc de ribera. Podem descarregar-nos la ruta, actualment només en KMZ, la idea és que en un futur també hi hagi la possibilitat de descarregar-ho amb GPX, per tant, que es pugui utilitzar amb un dispositiu GPS o amb el propi mòbil intel·ligent. Està pensat en una plataforma multidiomes, és a dir, tot això després es pot traduir als diferents idiomes que tenim aquí dalt. Actualment són 5 idiomes. El perfil d'elevació es pot consultar, és a dir, que si us fixeu, ens dona allò més bàsic que buscaríem quan busquem informació d'una ruta, és a dir, què puc trobar al voltant d'aquesta ruta. Clar, però tot això és la construcció, és a dir, és molt important construir un visor com Déu mana, però hi ha una part de treball anterior que és tot el tema de treballar les dades que després ensenyem a l'usuari. Llavors, aquí tenim una part molt important de digitalització de punts, de la ruta, de tot el que trobarem, dels actius que hi ha. És molt important la semàntica, és a dir, tot ha de tindre una coherència, no podem dir-li amb una església a l'altra ermita, no, si podem interrelacionar la informació i que quan hi hagi un filtre aquest funcioni com Déu mana, han de parlar, tots els elements han de tindre una semàntica comuna, crear un model de dades bàsic. Per què? Perquè aquest visor, ara us ho explicaré, la idea és replicar-lo més endavant, és a dir, que no es quedi només en aquesta fase de la via blava. Després hi ha tot el tema de definició de textos, continguts, imatges, és a dir, hi ha una feina de treball al voltant de què és el que ensenyem i definició d'una imatge gràfica, és a dir, s'ha de preparar també com volem que sigui aquest visor, és a dir, logos, colors, tot aquest tipus de coses. Se m'estic anant molt ràpid, però bueno. Llavors, sí, perquè no me queda gaire cosa. El visor ja us dic, ara hi ha una primera fase, només afecta aquests 19 quilòmetres de la via blava, però ha d'anar creixent. Llavors, estem treballant ja en la segona fase, que de moment també serà sobre aquests 19 quilòmetres, però que incorporarà informació sobre rutes al voltant de les vies blaves, o sigui, del tram de vies blaves, és a dir, donarà sentit a no només vinc a fer aquests 19 quilòmetres de la via blava, sinó tinc altres alternatives al voltant que em poden dinamitzar tot el turisme en la zona. Després, en les següents fases, el següent creixement serà incorporar el reste de la via blava. Abans parlàvem d'una tècnica de les vies blaves que em deia, el Llobregat ja veurem com arribarem, ja ho sé, el Llobregat ja veurem com arribarem, però la via blava de l'Anoia, la segona fase, està per començar en breu. Llavors, aquí s'hi haurà d'incorporar el mateix per tota la via blava. Però volem anar més enllà. Llavors,
Nosaltres des de l'Oficina Tècnica de Turisme el que treballem és sobre la xarxa de camins, sobre tota la senyalització i la divulgació del turisme de natura, del turisme de sortir caminant, amb bici per tota la demarcació de Barcelona, i el nostre objectiu és que aquest visor permeti aglutinar-ho tot per tots els municipis. És a dir, convertir-lo en un gran repositori de la xarxa de camins, de les rutes dels diferents municipis i que els usuaris no hagin d'anar buscant ara vaig a Wikiloc i a veure què em fio de Wikiloc, ara vaig aquí i a veure què trobo, aquest ajuntament no té capacitat per crear i l'únic que té és un PDF, llavors el que volem és un gran visor per tota la demarcació. I ho sento pels de Calella perquè han anat molt ràpid, però ara el Ferran us explicarà el tema de Smart City. Gràcies, Albert. Bé, bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí. Gràcies, Albert, també per la presentació. En primer lloc, també m'agradaria donar les gràcies a Diputació de Barcelona, no només per convidar-nos avui aquí en aquest estand de l'Smart World City Expo a compartir l'experiència de Calella en aquest projecte que es diu Plan de Sostenibilitat Turística Destinació de Calella, sinó també per tot el suport que ens heu donat al llarg dels anys, perquè al final, si avui estem aquí també és una mica gràcies a vosaltres. Mireu, Calella va iniciar des de ja fa uns anys tot aquest camí per contribuir a fer de la nostra destinació una destinació de turisme intel·ligent. Per tant, el que veiem a dia d'avui és una mica la conseqüència d'un treball fet ja des del 2016, si mal no recordo, d'acord? Tant amb el suport de turisme com amb l'equip de Smart Region. Molt bé, nosaltres avui us presentem el sistema d'intel·ligència turística de Calella i posem un focus molt concret, que és aquesta intencionalitat, que no és que és volguda, que es diu optimització de la gestió hídrica. David, que és el meu company i gerent de l'empresa municipal Gestaigua, quan estàvem preparant, ara com veníem, comentàvem, ostres, recordem que al final ens remuntem al 2023, quan nosaltres vam presentar la candidatura de Calella en aquesta convocatòria, i ens ha vingut després un episodi de sequera important. Per aquells entonces nosaltres ja començàvem a plantejar que era molt necessari tenir una mirada molt intensa sobre la gestió hídrica en una destinació que rep més de 500.000 de turistes al cap de l'any, de turistes, i que està al voltant de les 2 milions de pernoctacions, perquè us feu una idea a nivell d'un ordre de magnituds. El projecte que presentem avui compta amb el finançament i gràcies a això es pot dur a terme. Compta amb el finançament, com podeu veure aquí, del govern de l'estat espanyol a través del Plan de Recuperació, Transformació i Resiliència, en definitiva, de la Unió Europea i dels fons Next Generation. I té un pressupost global de 5 milions d'euros i crec que el company de Castelldefels abans ho comentava, tenim una data de finalització, que tots sabem que és el 30 de juny del 2026, i això ens obliga a anar una miqueta, diguem-ne, a bon ritme en l'execució dels projectes. En tot cas, l'objectiu d'aquest pla de sostenibilitat és bàsicament contribuir a que Calella acabi consolidant-se com una destinació competitiva, sostenible i amb garanties de futur. I tot això posant el focus sobretot en aquestes actuacions que es vinculen a la seva triple dimensió de la sostenibilitat. Parlem sempre d'aquesta mirada triple, la sostenibilitat econòmica, la sociocultural i la mediambiental. Aquest projecte està basat o s'empara en 8 objectius estratègics, que els teniu justament aquí, que són, diguem-ne, el pilar de tot el projecte. En primer lloc, ja veureu que estan tots alineats amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de l'ONU, els coneguts 17 ODS. El primer d'ells és garantir la seguretat de la destinació i la seva competitivitat, no és val a dir. El segon seria la prevenció de riscos,
aquesta capacitat de resiliència, no? De disposar de les mesures necessàries per poder prevenir riscos climatològics. Avui, per exemple, ja hem vist, tots hem rebut un SMS, no? Que ens deia sobretot eviteu desplaçaments innecessaris. Doncs ja veureu que una part de les actuacions que estan emmarcades en aquest projecte, que explicarà David, doncs van molt en aquesta línia, igual que també ho van les actuacions que estan dintre de l'objectiu de la gestió de l'aigua. En aquest cas, doncs, ser molt més eficients, no? I garantir l'abastiment d'aigua, en aquest cas, a tota la població de Calella. Preservació de la platja, doncs bé, una destinació com Calella, que porta rebent turisme des de l'any 1953, té lo bo i lo no tan bo, no? Que ens ha portat el sector turístic. No? Per una banda, sabem que tenim un espai de gaudi, que és la platja de Calella, però que requereix de projectes o actuacions per contribuir a recuperar una part de l'essència pròpiament del medi i garantir una mica la seva preservació i aquest equilibri que ha d'haver-hi entre l'ús que en fa l'usuari final, el banyista, el turista o el calellenc, i després amb la flora i fauna que estem intentant recuperar amb aquestes actuacions. També contribuïm a l'eficiència energètica impulsant actuacions que van en aquesta línia, la reducció de contaminants, una mobilitat més neta, més verda, amb la incorporació també de plaques fotovoltaiques, la innovació tecnològica, implementar tecnologia per la presa de decisions. Això és vital i, de fet, és el que justifica en part el que presentem avui. Aquesta voluntat i necessitat de contribuir a la transformació de la informació en coneixement i el coneixement per a la presa de decisions. Una mica el que diem la governança de la destinació des de les dades. En una destinació com Calella, ubicada a la costa, equidistant entre Girona i Barcelona, on el turisme de sol i platja, i així és la convocatòria a la qual ens hi vam presentar, té un pes molt important. Si volem garantir la sostenibilitat també ho hem de fer fora de temporada alta. Per tant, un dels objectius principals també és contribuir a fer venir turistes durant tot l'any. I ja per últim, certificar-nos com a destinació intel·ligent. Una de les actuacions justament d'aquest projecte, des de ja fa anys, com us comentava, que estem treballant amb la implementació d'una metodologia de destinació de turisme intel·ligent, que potser ja ho sabreu, però està distribuïda en 5 àmbits, des de governança, innovació, accessibilitat, mobilitat, sostenibilitat. Doncs bé, és no només aplicar metodologia, sinó també tenir ja el distintiu de certificació. Pels que no ho conegueu, els eixos d'un pla de sostenibilitat com el que presentem avui estan distribuïts en 4. Veureu que aquí principalment les actuacions que es preveien en el seu moment eren actuacions de restauració ambiental, gestió d'espais naturals, economia circular, rehabilitació sostenible d'edificis i adaptació al canvi climàtic. En el número 2, d'eficiència energètica, totes aquelles accions que van per mitigar els efectes del canvi climàtic, reducció d'energia, limitar la contaminació, petjada de carboni, etc. La part de transició digital, que són actuacions que faciliten la millora contínua en els processos que s'inclouen a la cadena de valor turística, per tant, aquesta visió global també una mica de la destinació. I després el número 4 i darrer eix, que és el de competitivitat, on hi trobem principalment actuacions que van relacionades amb creació d'oferta, millora de producte, envelliment d'espais públics, i la millora constant, en definitiva, de la gestió de la destinació. Bé, us he mostrat els eixos. Aquí trobareu les 19 actuacions repartides cadascuna en els eixos. Nosaltres ens centrarem avui amb la presència de David posteriorment a les actuacions de l'eix 1 de transició verda i sostenible, que són totes aquelles que tenen a veure amb la gestió integral d'episodis climàtics, la recuperació de les dunes, la gestió integral de la pluja i la millora de l'abastiment d'aigua potable. I ens centrarem també en l'eix 3 de transició digital, d'on ja veureu que tenim una capa d'informació que justament prové de la telelectura d'aigua potable en sectors turístics, que David us explicarà amb una mica més de detall amb la seva intervenció. I en particular, pròpiament en el sistema d'intel·ligència turística. Intentem resumir d'una manera ràpida i relativament senzilla. Per nosaltres, un sistema d'intel·ligència turística dota la ciutat, la destinació, d'un quadre de comandament.
quadre de comandament que ha de permetre justament integrar diferents capes i indicadors de gestió de la destinació i, a més, que ha de permetre que aquesta informació no només sigui de gestió per a la destinació, sinó ha de tenir vocació de ser transparent i oberta als usuaris i a la ciutadania. És bastant recurrent, molt sovint, tant a nivell d'estudiants com empreses que estan avaluant la possibilitat d'implantar-se a la nostra destinació, que ens demanen dades, els principals indicadors. Doncs bé, amb un sistema d'aquestes característiques podran accedir a aquesta informació en un futur immediat. D'acord? El CIT facilita o ha de facilitar una gestió intel·ligent, sostenible i, a més, ho ha de fer posant el focus en els aspectes que considerem que són rellevants des del punt de vista turístic, que ha de ser una mirada una mica molt més àmplia del que fins no fa gaire enteníem que era molt el turisme, que és sobretot aquella intencionalitat en la promoció de les destinacions i no tant en la gestió del turisme al nostre territori. Ha de ser capaç de tenir una visió o un anàlisi innovador de la realitat i també ser capaç de donar respostes estratègiques i operatives a la gestió de la destinació. Us he comentat aquesta intencionalitat o aquesta voluntat sempre de tenir les ulleres posades de la sostenibilitat, això sempre ho diu el nostre alcalde, amb la dimensió de la sostenibilitat econòmica, sociocultural i mediambiental. Però el sistema d'intel·ligència turística ha de complir, des del nostre punt de vista, amb uns requisits mínims. I aquests requisits és que el sistema ha de ser capaç d'integrar diferents fonts d'informació. Nosaltres, en el cas de Calella, principalment, hi hem donat una prioritat absoluta en aquelles fonts que ja tenim a disposició i que són fonts d'informació municipals i les que podem alimentar nosaltres. D'aquí vindrà la recurrència en l'actualització, la tipologia dels indicadors, etc. Ha de ser un sistema que tingui possibilitat d'escalabilitat, que pugui redimensionar-se en un futur sense que tingui un cost econòmic excessivament elevat. Ha de tenir la capacitat de dur a terme la transferència, és a dir, aquesta vocació i voluntat de que les dades siguin obertes a la ciutadania. Jo normalment acostumo a dir sempre que el dato mata el relato. D'acord? És a dir, al final, tots els argumentaris s'han de poder defensar des de diferents punts de vista, però amb dades al respecte i amb les mateixes dades a ser possible. D'acord? Per tant, aquesta voluntat de transparència i d'obertura de les dades cap a la ciutadania jo crec que és important i després ha de ser un sistema que sigui sostenible. Sabem molt sovint que podem comprar dades, per exemple, però clar, aquestes dades potser les podem comprar aquest any i l'any que ve no les podrem pagar. Per tant, hem de ser molt coherents amb tot això i aquests són els requisits indispensables que considerem que el nostre sistema ha de tenir, que jo gairebé m'atreviria a dir que complirà. Molt bé, aquí teniu una primera captura de pantalla. Això, en definitiva, resumeix aquesta voluntat d'integració d'aquestes dades de gestió de la destinació. Les que surten destacades amb el color aquest lila que veieu aquí són les que ja estem treballant, ja hem carregat dades d'informació i per tant ja estan operatives a nivell intern i a curt termini ho estaran a nivell públic també. I el que m'agrada destacar aquí és una mica justament el que us comentava d'aquesta triple dimensió de la sostenibilitat. I al final podeu veure que aquí tenim des de dades d'ocupació d'allotjaments, un directori d'oferta, que són els indicadors tradicionals de gestió d'una destinació, turistes, procedències, etc. Però també hi ha dades, hi ha una vocació de poder mesurar i monitoritzar dades relacionades amb la mobilitat, amb la reputació, amb el consum d'aigua, amb la gestió de residus, la qualitat del mar, fins i tot pròpiament amb el llegat que poden deixar les accions que estan emmarcades dintre del pla de sostenibilitat i també, si us fixeu, tenim un apartat destinat al turisme esportiu. A Calella és un segment molt important, el turisme esportiu. Tenim una activitat molt intensa durant tot l'any, tenim la gran sort de tenir molts clubs, moltes entitats, molts esportistes i després proves esportives que també, per què no dir-ho, ens ajuden a promocionar-nos al món, com és en el cas de l'Ironman. I, evidentment, per últim, i no al contrari, no menys important, sinó molt important, la percepció del resident. Vull dir, hem de sumar una mica la visió, les perspectives i una mica l'opinió del resident amb la gestió de la destinació. Això, en definitiva, és el que podreu veure quan entrem en algunes de les capes d'informació que apareixien en primera instància.
És una eina que permet visualitzar dades relacionades en aquest cas amb turistes, amb dades acumulades, amb una comparativa fins i tot amb el mateix període en l'any anterior. Podem tenir a disposició estades mitjanes, l'ocupació per places, ocupació per habitacions, en aquest cas només hoteleres, d'acord? I aquí tenim l'expressió gràfica. Hi haurà la possibilitat fins i tot d'arribar a descarregar-se informes mensuals, bimensuals, trimestrals, d'acord? Saltaríem a l'exemple, en aquest cas, de la dimensió sociocultural, amb els indicadors relatius al patrimoni cultural. Aquí podeu veure, per exemple, que tenim la majoria dels visitants que han estat en equipaments culturals, visiten, el que més visiten justament és el Far de Calella, que és una de les icones principals de la destinació, seguit per el refugi Enteri. També tenim l'evolució anual des del 2021 fins al 2024, tenim la distribució geogràfica també dels visitants per cada espai i, per exemple, podem veure que dintre de l'evolució temporal a nivell de visitants per espai, el mes de maig és un dels mesos que més visitants reben els equipaments culturals de la destinació. Evidentment, això també ho podrem creuar amb nacionalitats per saber la tipologia de l'usuari que visita els equipaments, amb la qual cosa tindrem una visió bastant real sobre si el turista està interessat o no en la proposta de turisme cultural que pugui oferir la destinació. Entraríem a la capa de consum d'aigua i aquí, diguem-ne, és la voluntat una mica de mostrar-vos aquesta intencionalitat i aquesta relació que hi ha amb David, que us explicarà després, però aquesta vocació d'analitzar què passa amb el consum d'aigua en una destinació que rep aquest volum de turisme. Aquest és una fitxa de detall del que trobareu en el moment d'entrar i d'accedir. Trobareu la fitxa tècnica, aquí s'explicarà evidentment com es calculen, la tipologia dels indicadors, la recurrència d'actualització, etc. I aquí, fixeu-vos, per exemple, sabem, amb dades des del mes de gener fins al mes d'octubre, que a Calella s'han consumit més d'1 milió de metres cúbics i el 53% s'ha consumit en habitatges i un 32% dels grans consumidors són, en aquest cas, establiments hotelers. Si mirem la gràfica del costat, veurem que l'evolució mensual és relativament estable en el cas dels habitatges i fixeu-vos que el mes de febrer i el març hi ha una petita davallada. Jo li preguntava a David, hi ha una davallada aquí, no? I em deia, és que va ploure molt. I clar, ostres, veus? És interessant, també una mica tenir aquesta interpretació de les dades. Les dades ens parlen i hem d'estar una mica, diguem-ne, atents al que ens expliquen. I, evidentment, quan no podia ser d'una altra manera, el mes d'agost és el mes que es consumeix més aigua a Calella i fixeu-vos que en aquest cas puja una mica per sobre el consum dels establiments d'allotjament per sobre de l'ús domèstic. D'acord? En aquesta diapositiva podeu veure els metres cúbics d'aigua de consum per sectors hidràulics, des d'on es mesuren, on estan ubicats els comptadors, i després aquí tenim també una mica una distribució gràfica on podeu veure exactament també els metres cúbics d'aigua com es distribueixen per sectors hidràulics. Aquesta part per nosaltres, ja us dic, és molt important i de fet té una relació ja directa justament amb la implantació de comptadors digitals que David ara us explicarà. I res més, moltes gràcies per la vostra atenció. David, quan vulguis. Gràcies, Ferran. Hola. Aquesta. Bon dia a tots. Primer de tot, gràcies, Ferran, per d'això i gràcies a la Diputació per tindre l'oportunitat de vindre aquí i poder-vos presentar el PCTD de Calella. En especial, jo us parlaré de les actuacions principals dels eixos, dels eix 1 i de l'eix 3. Si teniu algun dubte, després ho comentem. La primera cosa a comentar és que l'any 2023 ens va agafar l'alcalde, a tots, de l'Ajuntament, i ens va dir heu de col·laborar. Llavors, jo que soc d'un departament, tots som departaments diferents, i ens van dir heu d'agafar i heu de treballar plegats i heu d'aconseguir una cosa pel municipi. I gràcies a això s'ha fet un gran treball, penso jo,
i hem tingut una bona relació amb tot el municipi i hem pogut avançar en coses que si no, no avançaríem, perquè hem tingut una visió generalitzada del poble. Llavors jo us presentaré les principals tasques dels eixos, de l'eix 1 i de l'eix 3. Com a eix 1, la primera cosa que vam veure és que un dels punts més crítics que podíem tindre, dels riscos més importants, era el canvi climàtic, i en especial els episodis climàtics extrems. Què ens havíem trobat? Ens havíem trobat amb un Glòria, ara ens hem trobat amb una Dana, incendis, sequeres. Cada dia ens trobem amb episodis climàtics que ens poden o són un risc important pel nostre turisme, que és el nostre medi de vida, que seria Calella. Llavors, què hem fet? Doncs una de les principals eixos de les activitats a fer era agafar una empresa per tindre un programa per dir, escolta, està passant, comença a ploure, envia un missatge, no vagis a les rieres, fes aquestes actuacions, truca a la policia, el de guàrdia que estigui present i poder actuar d'alguna manera més resilientment. I aquest era el principal eix. Què passa? Per tindre aquesta informació, primer de tot necessitem una escala. Una escala per agafar totes les dades i poder-les interpretar. Llavors nosaltres també vam treure una activitat, un projecte que és fer l'escala per agafar totes les dades i poder-les interpretar. I aquestes dades després poder-les gestionar en una sala de crisi, una sala de control. Llavors, el dia que tens una apagada, el dia que tens una Dana, una Glòria o un episodi, doncs podem estar, totes les persones que es poden decidir, poden estar en un lloc que tenen tota la informació i poder gestionar la crisi o l'episodi. Per gestionar aquests temes, què necessitem? Necessitem dades. Per necessitar les dades necessitem sensors. Llavors, què vam veure? Vam veure que Calella, o què veiem? Calella és una muntanya, llavors hi ha el pla i arriba a la platja al mar. Vam dir, necessitem agafar el màxim de dades possibles a dalt de la muntanya. Per tant, el primer que vam fer és agafar i posar estacions meteorològiques i pluviòmetres. Aquests pluviòmetres i aquestes estacions han d'anar coordinades amb el Consell Comarcal i a l'EMET i tot. Per què? Perquè amb aquestes dades després podem veure el que plou i segons que plou podem actuar. Què és el que ens trobàvem? Que l'aigua ens queia a la muntanya, tenim el Parc del Mau, 50.000 metres quadrats, ens cau l'aigua, inunda la ciutat, ens omple de sorra, de terra, és un drama. Què és el que vam dir que havíem de fer? Un dipòsit. I vam proposar de fer un dipòsit antidès segur per recollir les sorres que ens provocaven problemes a la ciutat i recollir l'aigua que ens provocaven les inundacions. Amb això què podem fer? Reduïm l'aigua la podem tirar més endavant, a poc sense fer mal, i també l'utilitzem per regar el parc. Per tant, una cosa que abans era un problema, ara tenim una oportunitat que és una bona cosa per nosaltres. Què més? Això d'aquí seria l'entrada de l'aigua, però hem de saber què passa a la xarxa. Per tant, a la xarxa que hem fet? Hem agafat i hem licitat molts sensors per veure l'evolució de la xarxa en cada moment. Al moment que plou, veurem que la xarxa al principi comença a estar buida, es va omplint, i segons on omple o on deixa de, podem tindre algun problema. Per tant, necessitem tindre sensors a descargues, necessitem sensors per veure si podem desviar l'aigua cap a un punt que no pugui fer mal, etc. Més sensòrica, vam dir, ostres, necessitem les rieres controlar-les. Llavors tenim sensors i càmeres als punts alts de les rieres per veure l'evolució de les mateixes. Què provoca això? Que quan veus que comença a baixar l'aigua, dius, escolta, a baix, que és on tenim els habitants, on tenim la gent, els turistes, tanqueu les rieres, poseu un semàfor que no comencin a vindre, aneu la policia a veure que no hi hagi un cotxe que s'hagi quedat allà. Amb això d'aquí podem actuar abans que hi hagi un incident. Més coses que tenim. Tenim 3 punts que hi ha petites inundacions, llavors evidentment posem sensors allí per veure i poder actuar abans de que pugui avisar un veí o el que sigui, i tota l'aigua, agafant tot, necessitem veure la qualitat de la mateixa. Per què?
perquè hem de parlar amb la depuradora. Escolteu, us està vinguent una qualitat de l'aigua que l'heu de tractar d'una manera o d'una altra. Per tant, aquest és un projecte global de la ciutat i tot l'entorn. Quan arriba a la platja, què ens hem trobat? Doncs que nosaltres la platja és fonamental i havíem de saber la platja com evolucionava. I hem posat una càmera, ara estem a punt de posar una càmera, que ens veu la regressió del llit marí, de la platja. Veu un Glòria, doncs la platja que ara fa 50 metres ens farà 35. Veu un altre temporal, que la platja es fa més llarg, doncs farà 60. Aquestes dades, teníem la percepció de que la platja havia regressat, o sigui, s'havia fet curta o no, però no ho sabíem. A partir d'ara tindrem dades exactes de dir, doncs mira, l'any 2025 la platja tenia aquesta longitud, hi ha hagut aquests episodis, s'ha reduït o ha augmentat. Això per nosaltres és molt important. A més, actualment ja veureu, aquí estem a l'Smart City, hi ha càmeres que ens diuen, ostres, ha canviat el color de l'aigua. Ostres, pot ser que tinguem una contaminació. Aviseu, marqueu, agafeu una mostra. A més de les càmeres, que això seria tot, tenim un altre tema que és el tema de la formació. Nosaltres, per molt que diguem a la gent que no contamini, tothom sap que no contamina, però ho has d'explicar a algú, que li pugui explicar a tothom. Qui és aquest algú? Els nens. Vam veure que el punt fonamental de que els pares siguin més proactius és anar amb els nens. Per tant, agafem totes les escoles, fem xerrades a tots els nens perquè els hi vagin a explicar als pares que, per exemple, aquí comença el mar, no hi tireu res. A dintre de les reixes dels embornals hi posem unes reixes per agafar les borilles, per agafar els residus. Penseu que cada setmana recollim 1 quilo de borilles. 1 quilo són moltes borilles. Això què vol dir? Que d'alguna manera tot el que fem ara no arriba al mar. I per tant tenim el nostre recurs principal pel turisme, que és la platja del mar, la tenim més neta i més polida. A més, hem posat unes xarxes per recollir els punts on poden sortir tovalloletes, ens arriba de tot. I després amb el tema dels nens els hi fem concursos, els fem pintar tapes, intentem fer que les noves generacions tinguin al cap que contaminar és car per tots. I les noves generacions ho puguin explicar als pares, perquè els pares no escolten. Llavors, què tenim més? Un altre projecte va ser un tema de les boies. Com us he dit abans, per nosaltres el turisme és platja, és fonamental. Per tant, la qualitat de l'aigua és un pilar del nostre pla de turisme. Hem proposat unes boies, una de les quals ens agafa les característiques, sobretot presència de coli i heterococs. Això vol dir que podem en continu avisar a la població de que no es banyi. Llavors, tenim d'altres boies que ens miren el llit marí, per tant, quan hi ha un episodi climàtic extrem, podem veure si el llit marí ha augmentat o ha baixat. Llavors, tenim unes boies que ens miren les corrents marines. Abans, com ha dit el Ferran, aquí tenim un turisme d'esport, de molta gent que ve a nedar. Per tant, podem veure si les corrents són més bones o més dolentes. Si hi ha una contaminació, podem saber cap on va aquesta contaminació. D'acord? Per tant, tenim controlats amb sensors de la muntanya fins a baix al mar. Passant a un altre eix, l'eix de transició digital, que és el que comentàvem amb dades. Llavors, com que ens van dir heu de treballar plegats, vam dir, home, transició digital, telelectura. Vam agafar una part. No teníem tots els recursos del món i vam dir, ostres, primer de tot hem de sectoritzar. Ja tenim una part sectoritzada i vam agafar el que vindria a ser a la vostra esquerra, que vam fer molts sectors i tots aquests sectors els tenim telecontrolats. Vam deixar la part dreta, que és més residencial, i la part esquerra ho tenim tot telelectura. Això què vol dir? El que comentava el Ferran. En cada moment podem veure, escolteu, al mes de juny o al mes d'agost podem veure que la gent dorm a la part hotelera, però va a consumir els comerços i els restaurants del nucli del municipi. Llavors, què et trobes? Si tu vols fer un negoci, saps
on muntar-ho o on no muntar-ho. Què hem trobat més? Que per sectors pots veure on hi ha segones residències, on hi ha primeres residències, càmpings, i d'aquesta manera podem decidir. Una cosa que és la digitalització de l'aigua, que em va bé a mi com a gestor de l'aigua, serveix després a un altre departament de l'Ajuntament per poder gestionar les seves dades. Tenim més projectes en aquest sentit, amb temes socials, etc., perquè aquestes dades serveixin per a... Quan tens dades, l'important és trobar una utilitat per les mateixes. Que és el que us venia a dir. Què és el que estem sectoritzant ara? La població residencial de primera i segona residència. Fins ara jo tenia unes dades, deien cada 2 mesos ha consumit 20 metres cúbics. Ara què tinc? No, és que aquests metres cúbics els ha consumit només els caps de setmana. Segones residències. Llavors, els hotels, clar, com que tenim controlats els hotels, veiem la població. Si ens diuen tenim un tant per cent d'ocupació, creuant les dades amb el consum d'aigua, podem dir, ostres, doncs, tenen aquesta gent, però només dorm. O hi ha una part que dina. Per què? Perquè sabem el que consumeixen al migdia i el que consumeixen a la nit. Les vivendes turístiques, evidentment, després es pot fer trams diversos. La població que no dorm, podem dir, home, si hi ha molts comerços i consumeixen molta aigua als comerços, però els hotels no, doncs tens dades per poder després actuar. Els restaurants, els bars, llavors que ens hem donat compte doncs que determinades activitats estan només al nucli i són bastant estables. Hi ha activitats que veiem que van molt vinculades amb el turisme i això que ho hem pogut diferenciar amb aquestes dades. O sigui, al moment que tenim dades les podem utilitzar amb un bé per la ciutadania. I per tant, quins objectius hem pogut aconseguir? Tenim una evolució en continu de moltes dades. Fins ara només teníem una dada un dia, una vegada al mes. Una vegada al mes agafàvem una aigua i l'analitzàvem. Ara tindrem en continu tindrem dades. Cada dia de com està l'aigua, les característiques, etc. Llavors tindrem eines per, cada vegada que vingui un episodi climàtic, poder actuar. Abans de que passi una dana o que passi alguna cosa, podrem ser més resilients. Abans que un cotxe es posi en una riera, ja haurem evitat que es pugui posar. Clar, això gràcies al PSTD hem pogut avançar com a mínim 5-10 anys les inversions que segurament també haguéssim fet. Però ara les podem tindre ara i no d'aquí 25 o 10 anys. I vaja, i digitalitzant la ciutat doncs estem més ben preparats per al futur. I amb això, un segon. I després ara hi ha la Comissió Europea que ho porta Dinamarca i fa 2 setmanes el ministre de Medi Ambient i Igualtat, el Magnus Hunge, deia que garantir la resiliència hídrica no sols és crucial pel medi ambient, sinó també per la seguretat i l'estabilitat de les nostres societats. L'aigua és un eix vertebrador i amb el tema del canvi climàtic és fonamental. Per tant, nosaltres estem invertint en aquest sentit. Gràcies. Gràcies per tots. Alguna pregunta? Hola. Si teniu alguna pregunta, i a més, com avui farem la prova del format híbrid, no sé si voleu baixar i deixem el que preferiu, sí? Doncs primer, abans, si algú té alguna pregunta pels ponents, tenim un micro de mà per allà, no? No? Doncs moltíssimes gràcies a tots tres. I ara la Mar Carrasco de l'Ajuntament de Sitges, que havia de participar en aquesta taula d'innovació i transformació en l'àmbit de turisme, no s'ha pogut desplaçar i farà la seva intervenció de manera remota. Ens escoltes bé, Mar? Hola, sí, què tal? Perfecte. Doncs anirem passant la presentació, et veiem perfectament i t'escoltem bé. Doncs us deixo amb ella. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs bon dia, gràcies a tots. Em sap greu perquè des de Sitges hem estat una miqueta més covards i ens pensàvem que el cel ens cauria al damunt i en base a l'alerta d'ahir vam pensar que ens quedem a casa, per sort podem fer la presentació en format online, que esperem que sigui d'interès.
Primer m'agradaria donar les gràcies als companys de Diputació de Barcelona per convidar-nos a presentar aquest projecte. Si podeu passar la diapositiva, si us plau. Bàsicament, el que haig de començar explicant és que el projecte del CIT Sitges és un projecte que està a les beceroles. Ara mateix estem en procés d'adjudicació del contracte per fer el desenvolupament i, per tant, quan estava sentint els companys de Calella, el Ferran i el David, m'estava fent molta enveja veure tot el que ja tenen desenvolupat i com estan fent aquesta evolució de ciutat. Llavors, jo el que us explicaré avui és com hem fet aquest plantejament, aquesta conceptualització del sistema d'intel·ligència turístic i quina és l'estratègia que tenim pensada desenvolupar per tal de dur-lo a terme. Si em podeu passar la diapositiva, si us plau. Per entendre què és el que estem dissenyant ara o què és el que volem desenvolupar, hem de tirar una miqueta enrere i veure d'on venim. A Sitges, o com a mínim és la nostra percepció, sempre hem tingut un interès per les dades, una cultura de la dada. De fet, aquí a les oficines de turisme tenim, per exemple, guardat tots els llibres de l'atenció al visitant que es feia amb els registres diaris des dels anys 60 amb unes llibretes. A més, a Sitges tenim una singularitat, que és el fet que tenim esdeveniments al llarg de tot l'any que apleguen molts visitants. Comencem l'any amb el Carnaval, el mes de febrer, després tenim Festival Internacional de Patchwork, tenim el Sitges Pride, la Trobada de Verds, el Festival de Cinema Fantàstic. Llavors, aquests esdeveniments generen volums molt grans de visitants i ens han, en certa manera, empès a fer estudis i a provar dades sobre el perfil de visitants i de turistes que arriben, el perfil de despesa, ens han obligat, en certa manera, a dirigir-nos cap aquí. Llavors, el que és en si la cultura de la dada, el 2020 vam fer per primera vegada les primeres compres de dades de telefonia mòbil. Això es va fer perquè teníem, abans de la pandèmia, perquè volíem mesurar quin era l'impacte en el número de visitants i turistes del Carnaval de Sitges. I va ser una miqueta com aquests orígens amb com treballàvem les dades. A partir d'aquí sí que es van estar treballant de manera molt manual totes aquestes primeres dades de telefonia mòbil, de reputació online que vam començar a gestionar, vam començar a treballar-les. Fins al 2023. El 2023 vam fer el nostre primer sistema d'intel·ligència, que el vam fer amb els companys de Vivential Value. Llavors, el que vam desenvolupar és un SIT que avui en dia encara tenim en funcionament, que és aquesta imatge que teniu aquí al costat. Llavors, si us hi fixeu, hi ha un tret molt distintiu, hi ha 6 fonts de dades, que són els hotels, els UTS, la web, despesa, mobilitat i reputació, i d'aquestes dades la majoria provenen de la compra, és a dir, dades pròpies que nosaltres estiguéssim treballant i que actualment estem treballant de manera activa, que vull dir que també permet haver-hi un creuament d'informació. De dades pròpies només tenim les dades de web i les dades d'hotels, que de fet és la dada que ens proporciona el Tourism Data System del Lab Turisme, de Diputació de Barcelona. Totes les altres ens trobàvem que havíem de fer compra de dades i això tots sabem que com a administració pública comporta una sèrie de procediments que són més o menys laboriosos, però ens condiciona a l'hora de treballar. A partir d'aquí, 2024, sobretot fem molt de creuament d'informació. Aquest sistema d'intel·ligència de Vivential Value ens ha permès arribar a fer informes amb moltes dades creuades i a tenir, per exemple, el perfil del turista molt, molt definit en base a diferents mercats d'origen. Per tant, ha sigut una eina molt útil. I llavors aquest any, el 2025, bàsicament el que hem fet és centrar-nos en aquesta conceptualització del sistema d'intel·ligència. Si em podeu passar la diapositiva, si us plau. Llavors, què ens trobem? Com deien el Ferran i el David, al maig del 2023 ens donen els 5 milions d'euros de la subvenció dels plans de sostenibilitat turística en destinació i d'aquests 5 milions es divideixen en molts projectes de ciutat i un d'ells és el sistema d'intel·ligència turística.
Què ens trobem ara? En aquests 5 anys en què comencem a treballar les dades, hi ha hagut una evolució i abans nosaltres plantejàvem 6 fonts d'informació des de la vessant turística i ara comencem a treballar i comencem també perquè hi ha hagut molta pedagogia, però el que ens trobem és que hi ha moltes fonts d'informació que són molt diverses i que tenim la necessitat de compartir-les. Llavors, amb aquest objectiu, amb aquest repte al davant, el que pensem és com desenvoluparem aquest sistema d'intel·ligència i quins seran els objectius. I els objectius van en aquesta vessant de sostenibilitat que implica tot el municipi. Ja no parlem només de destinació turística, perquè aquí hem de tenir una visió global. Parlem de millora de la presa de decisions, de la millora dels serveis públics, és a dir, dels serveis de seguretat, dels serveis de neteja, de tot el que implica una vila, millorar l'experiència del visitant, però també la qualitat de vida dels ciutadans i anticipar-nos a tendències i comportaments. Fins ara, una de les característiques que tenia el nostre sistema d'intel·ligència o les dades que fèiem servir és que ens permetien obtenir una visió estàtica, una fotografia estàtica del que estava passant o del que havia passat. Amb aquest nou sistema d'intel·ligència, el nostre objectiu és poder predir, tenir una visió a futur del que passarà. Això ens farà ser molt més intel·ligents i treballar en predicció. Si podeu passar la diapositiva, si us plau. Llavors, amb aquest objectiu i un pressupost de 244.000 euros, perdó. Llavors, amb aquest objectiu, el que nosaltres plantegem és que hem de fer un sistema d'intel·ligència que, tot i que surt des de l'àmbit turístic, en el cas de Sitges, el que hem de fer és que acabi sent un projecte de vila i que surti la informació, tot i que comenci com una llavor en l'àmbit turístic, permeti anar creixent i que la resta de departaments, la resta de l'organització s'afegeixi amb aquest sistema d'intel·ligència. Partint d'aquesta base, diem que el sistema d'intel·ligència ha de ser un sistema escalable i viu, que puguin endollar-se diferents fonts d'informació i que sigui capaç de créixer, que això és una cosa que també he sentit en altres presentacions, que altres companys també ho estaven comentant. Ha de ser un sistema interoperable perquè hem de complir amb les normatives i perquè, a més té sentit que si està fent feina des d'altres institucions i entre tots siguem capaços de sumar i d'aportar valor amb tota aquesta informació que està recorrent al territori i després perdurable en el temps. I aquest és un concepte important perquè nosaltres tenim la filosofia de que la informació que nosaltres treballem ha de ser una informació en base a la dada oberta. És a dir, no podem ser captius o no podem dependre de la capacitat de tenir un pressupost adjudicat o de tenir que fer una licitació. L'experiència ens demostra que com a administracions aquests procediments són farragosos, són lents i la nostra visió és que hem d'anar cap a la dada oberta per tal de tenir aquesta percepció en llarg termini. Si podeu passar la diapositiva, si us plau. Llavors, què hem fet des de la regidoria de turisme? Hem desenvolupat un sistema d'intel·ligència que té 3 mòduls principals. El primer mòdul és el turisme, que és el mòdul protagonista del sistema d'intel·ligència, i després el que volem fer és afegir 2 mòduls addicionals, que són el de seguretat i el d'intel·ligència mercantil, que en realitat van molt vinculats a l'àrea turística. Nosaltres, com que aquest projecte el liderem des de l'àrea de turisme amb el suport de la resta de l'Ajuntament, el que no volíem era començar un sistema molt complex que impliqués altres àrees. Necessitàvem començar per un projecte que ens sentíssim còmodes, però d'aquí la importància també que el sistema sigui escalable per després poder anar afegint altres fonts. Llavors, si podeu passar la diapositiva. Per cadascun d'aquests mòduls, el que sí que s'ha definit és un objectiu específic. En el cas del turisme és la millora de les polítiques turístiques, en la seguretat la millora de la gestió preventiva. Tenim tots aquests esdeveniments o aquesta temporada turística en la qual hi ha molta gent en el territori, hem de ser capaços de preveure quan hi haurà aquestes situacions que potser tenen més conflicte o que poden necessitar d'altres recursos. Després també la intel·ligència mercantil, que aquí el que estem parlant és incloure la informació
referent als comerços que estan a peu de carrer en l'àmbit local i que, a més, en el cas de Sitges hi ha molta diversitat. Si podeu passar la diapositiva, el que sí que faré és explicar-vos quines són aquestes 11 verticals de l'àmbit turístic que tenim previst incloure. En aquesta informació el que sí que es pot veure d'una manera molt clara és aquesta voluntat de fer servir aquestes dades obertes i gratuïtes que tenim a l'abast des dels municipis. A més, algunes de les fonts ens venen directament d'altres institucions com Diputació de Barcelona a través del Lab Turisme, a través de l'INE. Per nosaltres, un dels avantatges que té fer servir aquest perfil de dades és que el know-how i el coneixement de la dada que tenen des d'aquestes institucions acredita que la informació que estem donant i que estem gestionant ja està avalada i que estem treballant en línia amb com ho fan altres institucions. I això ens dona una seguretat quan estem dient si a Sitges passen determinat número de turistes o si el perfil de turistes tal. Que això és important quan hem de fer unes notes de premsa o quan hem de donar una informació a empreses de quina és la realitat turística del municipi. Llavors, entre les verticals que voldrem desenvolupar en aquest projecte, tenim en primer lloc la presència de persones. Això vol dir calcular el número de persones que tenim en moments determinats en el municipi. Això ho farem a través de 5 sensors que instal·larem en diferents punts del municipi, que és on tradicionalment s'hi aplega més volum de gent. I això per nosaltres és nou, no ho hem fet mai, però és especialment interessant perquè tenim tots aquells esdeveniments que comentava abans, que apleguen molta gent, que són molt multitudinaris i necessitem saber quina és la realitat del que està passant en moments determinats. Després, en quant al perfil del visitant, aquesta és la dada que ens proporciona el Lab Turisme de la Diputació de Barcelona a través de les enquestes que realitzen cada any. Això és una dada que per nosaltres és superimportant perquè tenim una dada històrica, fa molts anys que estem fent aquesta enquesta i és una dada que és representativa. Per tant, és una radiografia del nostre turista molt real el que obtenim amb això. Després farem servir també el perfil dels usuaris de les oficines de turisme. Aquí una vegada més podem tirar de les dades gratuïtes que obtenim a través de l'Infotools, de la xarxa d'oficines de turisme de Catalunya, que és una altra eina gratuïta. Afluència de visitants en el territori. Aquí la nostra idea és obtenir les dades a través de l'INE experimental, que això és la dada de telefonia mòbil, d'acord? Ocupació hotelera a través de l'INE o del Data System i UTS, que ara l'INE experimental també estava començant a treballar-hi. Per cadascuna de les dades també hem definit a dintre del projecte quines seran les informacions que seran públiques i quines seran d'ús intern, que és l'última columna que hi ha de públic intern i extern. Això és important perquè aconseguim augmentar la nostra transparència i facilitar la informació a empreses, al sector turístic privat, a estudiants, a periodistes, a tota la gent que pugui estar interessada en un moment determinat. Si podeu passar la diapositiva. Les dades de la vertical de reputació online és una vertical que sí que aquí plantegem que hem de fer compra de dades ad hoc, d'estudis ad hoc, perquè tenim una sèrie d'informes que havíem fet servir anteriorment però que ens han sigut de molta utilitat. Al final, els estudis de reputació online els que ens permeten és obtenir la visió de les persones, en definitiva no només turistes, però també d'usuaris finals que passen pel territori i consumeixen recursos turístics, allotjament, restauració, ens permeten tenir una visió molt definida de quina és la situació del nostre municipi en base a les seves opinions. Podem detectar punts febles, tendències. A nosaltres ens ha servit molt aquest estudi, per exemple, per entendre que el Parc del Garraf, en el qual Sitges té una part molt important del seu territori, és un punt d'atracció molt important, per exemple, pel turista francès. Aquest estudi sí que és un estudi que ens plantegem mantenir al llarg del temps i fer la compra d'aquestes dades.
Després també inclourem una vertical en despesa dels visitants. Això és doncs, la despesa bancària, que actualment tenim dades gratuïtes a nivell online, les dades del nostre propi web a través de Google Analytics. I després tenim dos projectes que ara mateix estem desenvolupant dintre del mateix PSTD, que és el sistema d'aparcaments intel·ligents i el sistema de gestió d'esdeveniments. Llavors esperem que d'aquests dos sistemes podrem treure informació útil i de valor i endollar-la dins del sistema d'intel·ligència, sigui a nivell d'aparcaments per tenir un històric o una informació en temps real de quin és l'estat dels pàrquings de Sitges, i a nivell d'esdeveniments el que estem fent és desenvolupar una eina per millorar l'organització dels esdeveniments, per tant que sigui útil per l'organitzador però també pels centres gestors de l'Ajuntament de Sitges. I amb aquesta eina hem d'obtenir informació del perfil d'esdeveniments és a dir, tenim la informació actualment, però a dintre del sit el que farem és endreçar-la i veure realment com són els esdeveniments, quin volum de gent està plegant, quin és l'impacte que té, totes aquelles dades que a nivell de gestió de municipi doncs, ens aporten molt de valor. Si podeu passar la diapositiva, si us plau. A nivell del mòdul d'intel·ligència mercantil, doncs treballarem també amb informació interna, el nombre d'establiments, les noves apertures, nombre de treballadors. Això ens permet després definir polítiques d'ajudes públiques, accions de formació, tot el que considerem que pugui anar alienat. I a nivell de seguretat, doncs, sobretot el que farem és valorar com són el perfil d'incidències, on es produeixen, quines franges horàries i de zones són les més habituals. Em podeu passar la diapositiva, si us plau. Llavors, el que hem fet també és una anàlisi, aquí no entraré molt al detall, però el que hem fet és una anàlisi de quines són les accions que podem obtenir arrel de cadascuna d'aquestes fonts de dades, d'aquestes variables, i com ens estan afectant en les diferents etapes del cicle del viatge en què podem incidir. Per exemple, si parlem de les dades del web o de reputació online, doncs parlaríem de quines campanyes de promoció, de fidelització podem fer arrel de la dada que obtenim. A nivell d'esdeveniments, doncs, entendre quina és la gestió de recursos que necessitarem. I podeu passar la diapositiva, si us plau. Després, això a nivell de perfil de turista, afluència de visitants i despesa bancària, el que farem serà ajustar les polítiques de promoció per intentar aconseguir aquell turista que en realitat encaixi millor amb la destinació, que sigui intentar aconseguir un turisme més sostenible i un augment de la despesa. Si passeu la diapositiva. Doncs a nivell d'ús i ocupació hotelera, el perfil d'informació que podem aconseguir ens pot portar a fer polítiques de regulació d'allotjaments, a fer campanyes en funció de les necessitats, de desestacionalitzar, millorar el perfil de turista i augment de la despesa. Després, en temes d'informació, de seguretat, de presència de persones i de pàrquings intel·ligents, podrem aplicar mesures dissuasòries com pàrquings, creació de nous productes turístics, noves rutes per moure els fluxos de visitants d'unes zones del municipi cap a unes altres. I si podeu passar la diapositiva, ja per anar acabant, una miqueta el funcionament d'un sistema d'intel·ligència com aquest i que nosaltres plantegem, doncs és com a molt bàsic, és la recollida de dades, l'anàlisi de la mateixa, una capacitat de visualització a través d'un sistema tipus Power BI, el creuament de les dades, això és bàsic, que podem jugar i podem obtenir uns informes i una informació molt creuada, que sigui d'ús no tant des de l'àmbit ja purament turístic, sinó que qualsevol altra persona de l'organització pugui agafar aquests informes i pugui fer una lectura que li permeti entendre la situació del municipi. És el que parlàvem, si no tenim predicció, la qualitat de la informació que tindrem arribarà fins a un cert punt, però la predicció és l'element qualitatiu amb els sistemes d'intel·ligència que estem treballant avui en dia. I per últim, la capacitat de decisió, que tota aquesta informació, tota aquesta feina que tenim a dintre del SIT ens porti a portar unes decisions millors i més ben definides en base a un coneixement real. Pel que fa a l'arquitectura,
perdoneu que encara no havia acabat. És una mica estrany fer la presentació des d'aquí perquè estic molt sola, no veig a ningú, però bueno, espero que s'entengui. A l'arquitectura i tecnologia, doncs això que dèiem abans, hem de fer una plataforma que sigui moderna, que sigui interoperable, molt segura i amb dades obertes escalables. Aquesta és la base de futur del nostre sistema d'intel·ligència. I de seguretat ens hem de basar en les normatives europees, ja no és voluntari, sinó que passarem per aquí sí o sí. I ara sí, si podeu canviar la diapositiva. A nivell de visualitzacions i indicadors, doncs la idea és que tot sigui amb quadres de comandaments molt clars i molt fàcils, que ja no necessitem que una vegada tinguem el sistema en funcionament, qualsevol tècnic de la casa pugui agafar aquelles dades i veure-les i entendre-les. Ja no necessitem que la gent que estigui al darrere tingui un cert nivell de qualificació, sinó que ha de ser comprensible per tot l'equip. I parlant de l'equip, doncs això és dintre del programa sí que hi preveiem que l'empresa que adjudicatària ens faci una formació pràctica que serà clau per poder mantenir el programa en el temps. Si passem la diapositiva, evidentment el CIT Sitges, el nou CIT Sitges ha d'estar completament alineat amb el DTI i complint les normes, la norma UNE i els principis de la plataforma estatal de DTI, totalment alienat amb els valors, en la governança, en la innovació, tecnologia, sostenibilitat i accessibilitat. I per últim, si podeu passar la diapositiva, a mi sí que m'agradaria explicar una miqueta quins són els nostres reptes i oportunitats. Jo crec que com a reptes en administracions que són o en ajuntaments que són d'una mida més aviat petita, un dels grans reptes són les transversalitats del projecte. Estem desenvolupant projectes de vegades des de l'àrea turística que en realitat ens afecten a tot el municipi, llavors aquí tenim una dualitat. I després, sobretot, la necessitat de recursos tècnics i humans per passar d'aquest sistema d'intel·ligència que nosaltres dèiem a nivell turístic a fer una Smart City, que seria l'objectiu per nosaltres i que realment requereix que dintre de tota l'organització ja es creï de manera real un equip que es dediqui només a gestionar aquesta eina. I després, com a oportunitats, jo crec que en tenim moltíssimes. La dada oberta, tota aquesta feinada que s'estan fent des d'altres institucions per tenir unes dades de qualitat i que tots anem en la mateixa direcció, tots estem remant cap a la mateixa direcció i donant unes dades que tinguin un sentit. Després, la planificació, transparència envers l'empresariat a la ciutadania. Això és un element que per nosaltres és clau, que la ciutadania i l'empresariat entengui que aquestes dades també els afecten a ells i que són dades de molt valor que poden tenir una gran afectació en els seus negocis. I això és una part de pedagogia que hem de fer des de l'administració pública. I bé, doncs això, l'avaluació i millora contínua i com una oportunitat jo posaria en valor les altres iniciatives supramunicipals, totes aquestes feines que s'estan fent i que al final el que hauríem de fer entre tots és intentar ajuntar les propostes, les iniciatives que estem duent per tal de créixer. I si passeu la diapositiva i només ja per tancar, dir això que nosaltres pretenem fer molt més que una eina digital, i això el que ens ha de servir és per créixer i per planificar i gestionar no ja la destinació, sinó el municipi, per tant, amb una visió global i de creixement. I per part meva és tot. Moltes gràcies des de Sitges. Només perquè tinguis retorn, moltes gràcies des d'aquí, que sentis que no estàs sola, hi ha gent sentada escoltant-te i que moltíssimes gràcies per fer la connexió degut a la situació imprevista d'aquest matí. Gràcies. Gràcies.